Passa, noi. Bé, bon vespre a tothom, regidores de l'Ajuntament de Sitges. No veig cap regidor, només he vist regidores, no sé si és així o no és així. Presidentes de les entitats, membres de la Comissió de Carnaval i resta de persones que ens acompanyeu avui. Moltes gràcies en primer lloc per ser aquí avui a la Biblioteca Santiago Rossinyol. Crec que voldria felicitar a la comissió perquè l'any passat ja ens van sorprendre utilitzant Can Fals i aquest any ens tornen a sorprendre utilitzant aquest espai tan emblemàtic com és la Biblioteca Santiago Rossinyol. Com segur que tots sabeu, la casa d'en Miquel Utrillo, i que enguany que celebrem i que commemorem el centenari de Maricel, doncs crec que és molt adequat fer aquesta presentació d'aquest programa de Carnaval aquí. Crec que Sitges, la cultura i les festes han d'anar de la mà i un moment com el Carnaval per fer la presentació d'aquest programa i del cartell doncs era un lloc molt adequat. Jo poques coses ja diré més, crec que en Ramon ho ha dit tot, crec que les colles Xispun i el Liguinhos també, i jo el que sí que voldria ressaltar és això, és l'evolució que ha fet el Carnaval de Sitges, sobretot durant aquests darrers 4 anys, perquè que veia de molt més enllà, però penso que el canvi dels recorreguts de les rues ha estat un punt d'inflexió. Crec que hem estat capaços d'aconseguir un equilibri entre allò que ens marca la seguretat, que no és un tema banal, sinó que és un tema seriós, i el que nosaltres creiem que és el Carnaval, que és una època de rauxa o disbauxa. Crec que ho hem aconseguit i això ha estat gràcies a tots, a la implicació de tots. Crec que també hem aconseguit que el Carnaval, com bé deia el president en Ramon, duri 7 dies, comenci el dijous gras i acabi el dimecres de cendra. Això és molt important perquè realment és el motiu del Carnaval, 7 dies de diversió i que tothom trobi el seu lloc on trobar-se a gust. És evident que les rues són molt importants, però també hi han d'haver-hi altres actes que convidin a tothom a participar i que aquelles persones que no surten a les rues doncs trobin allò en què realment també gaudeixen i participen del Carnaval. Crec que l'encàrrec que jo li vaig fer a la comissió de donar més valor i donar-li un tom més enllà en el Carnaval, que era el de fer una programació realment molt més atractiva, s'ha aconseguit. Crec que això és una feina molt lloable d'aquesta comissió. I també l'altra feina molt que m'agradaria destacar és això d'haver tornat a recuperar tot aquest guarniment que tenim en els carrers de Sitges, que realment fa que respirem Carnaval 100%. Penso que això és una feina que no es veu, però que cal reconèixer molt i sobretot agrair-la. Només per acabar també m'agradaria destacar el que significa també la festa i el que significa el Carnaval, un Carnaval on hi participen, en unes rues que hi participen 44 carrosses amb més de 2.200 participants. Nosaltres sempre diem que Sitges és un dels 10 millors carnavals del món i ens ho hem de creure. I jo crec que ens ho creiem i que cada vegada això ho exercim més. També m'agrada molt destacar el fet que hem aconseguit recuperar i renovar i posar en valor un carnaval de dia, cosa que és molt important, i hem aconseguit que 2 jornades com són el dissabte i el diumenge de Carnaval siguin dies completament de Carnaval i de celebració per tothom, és a dir, des dels més petits fins als més grans. Crec que això hem d'estar tots molt satisfets, perquè això és feina de tothom. I cal reivindicar-ho i de la mateixa manera que hem sapigut canviar els horaris de les rues, hem sapigut guanyar el Carnaval de dia, que també és molt important. Només per acabar també m'agradaria destacar les 2 campanyes de sensibilització que duem a terme aprofitant les festes, el Carnaval. Una que és la campanya de sensibilització contra les agressions sexistes. Com bé sabeu, l'any passat vam fer la primera campanya, però enguany hem anat molt més enllà. Aquest any hem fet una campanya que només la fem a Sitges, que es diu Respecte Sitges. Entenc que és una campanya que s'ha inspirat una mica, suposo, no sé, ho dedueixo, amb la cançó de l'Aretha Franklin. I crec que quan la veieu penjada estareu molt satisfets de la campanya que estem fent aquí a Sitges contra les agressions sexistes i sobretot cap al respecte cap a totes les opcions sexuals de les persones.
Això ho acompanyem, com l'any passat, d'uns tallers de sensibilització adreçats a les escoles. Van ser un èxit l'any passat i aquest any ho tornem a recuperar. Enguany hem afegit que les fem tant a les escoles com en el marc de l'exposició No et perdis la carrossa, que com bé recordareu la vam inaugurar el passat dissabte. Alguns de vosaltres hi éreu, senyores Massó i Isidro, etc, i altres persones. I que també, si no ho heu fet, us convido que la visiteu. I per acabar, doncs, recuperar el que a Sitges també defensem molt, que és la sostenibilitat i el reciclatge. Enguany també el Carnaval s'incorpora a la campanya Resitges i també volem conscienciar de la necessitat de fer un Carnaval més sostenible. Tots sabem que el Carnaval genera moltes deixalles, però cal que tots en siguem conscients i que en generem les mínimes possibles. Moltes gràcies a tots per la vostra assistència i res, a desitjar-vos un bon Carnaval. Disculpeu que no ho he dit, ara descobrirem el cartell. Oh, és molt maco, M'agrada molt. M'agrada molt, molt maco. Molt, molt.